Hola, molt bon dia a tothom. Sigueu molt benvinguts al CREDB CRE11 Barcelona i en concret a la formació El primer contacte amb el servei. Amb aquesta formació pretenem donar-vos aquelles primeres eines i estratègies per poder donar una millor resposta educativa en aquests primers moments. Sobretot està pensada per aquells de vosaltres que per primera vegada tindreu alumnat amb discapacitat visual a les vostres aules. Em presento. Soc la Irene Ginebra, la directora tècnica pedagògica del servei, i si em permeteu, us acompanyaré uns minuts més per explicar-vos com ens organitzem, de quina manera ho fem i sobretot, aquells primers conceptes que hem de tenir tots clars a l'hora de donar una resposta adequada a l'alumnat amb discapacitat visual. Doncs som-hi. En aquesta diapositiva hi podeu veure unes fotografies de l'edifici de la seu central del servei. El Centre de Recursos Educatius per a Deficients Visuals, CREDB CRE11 Barcelona, és un servei educatiu específic conveniat entre el Departament d'Educació i la ONCE. La missió del servei és la d'oferir suports i recursos necessaris, tant siguin materials com personals, tant a l'alumnat amb discapacitat visual, a les seves famílies i a la comunitat educativa, en relació a donar una adequada resposta a les necessitats educatives especials derivades de la discapacitat visual, afavorint, per descomptat, el desenvolupament integral de l'alumnat amb discapacitat visual, la seva autonomia personal, molt important l'autonomia personal, i el seu procés d'ensenyament i aprenentatge. El seu àmbit d'actuació és tot Catalunya, però disposa d'una seu central ubicada a l'edifici CRE11 Barcelona, a Barcelona ciutat, des d'on es gestionen i coordinen totes aquelles activitats relacionades al servei, però també disposa de 4 subseus, ubicada una a Girona, una altra a Lleida, una altra a Tarragona i una altra a Terres de l'Ebre. Objectius generals del servei. Com a objectius generals en aquesta diapositiva en podeu veure 5, però jo us anomeno 2, que per mi són, òbviament, els més importants. El primer seria assessorar i orientar el centre educatiu i els docents per poder prendre aquelles decisions i actuacions per donar una adequada resposta educativa dins del marc del sistema educatiu inclusiu. I el següent seria vetllar per la plena inclusió de l'alumnat amb discapacitat visual. Estructura i organització. Per poder desenvolupar, òbviament, tota la tasca que abans us he nombrat, que hem parlat ara fa uns minuts, ens organitzem per equips de professionals. Disposem d'un equip a la seu central a Barcelona, que òbviament a Barcelona és allà on hi ha més nombre de professionals, doncs perquè també hi ha més alumnat amb necessitats derivades de la discapacitat visual. Tenim un altre subequip a Girona, que coincideix en les subseus, un altre a Lleida i un altre a Tarragona i Terres de l'Ebre. L'equip de Barcelona, com us deia, és la seu central i consta d'un equip psicopedagògic que està format per treballadors socials, psicòlegs, pedagogs i psicopedagogs. I després tenim el gran gruix de professionals que es distribueixen en equips de mestres de suport itinerants. Aquests equips de mestres de suport itinerants són l'equip d'atenció precoç, que atén alumnat de 0 a 4 anys i és també el que atén el que es desplaça a hospitals per poder fer una actuació molt preventiva, a llars d'infants, a CDIAPs
i també fem atenció individualitzada en el centre, tant amb les seves famílies com amb el mateix nen amb discapacitat visual. Després tenim equips de mestres de suport itinerants que es distribueixen al territori de la província de Barcelona en 3 parts. Un equip que itinera per al Consorci Barcelona Comarques, un altre pel Baix Llobregat Vallès Occidental i un altre per Catalunya Central Vallès Oriental Maresme. En aquest equip tan multitudinari de Barcelona també disposem d'un equip d'atenció a persones adultes en el que, si hi ha una persona adulta major de 18 anys que té una greu discapacitat visual i que està fent algun tipus d'estudi acadèmic, doncs aquest equip també li dona el suport necessari. També disposem d'un gruix important de professionals que no formarien part d'un equip en concret, sinó que són diferents tècnics que s'ocupen de donar suport a aquests mestres de suport itinerant i a més també als centres i als alumnes i a les famílies, però en àrees molt específiques. Aquest perfil de professionals coneixen molt bé quines necessitats hi ha en la discapacitat visual, però també tenen uns coneixements específics per poder donar una millor resposta educativa. En la següent diapositiva us relaciono tots aquells mestres i tècnics especialitzats, que són tècnic amb instructor tiflotècnic, tècnic de rehabilitació, especialista de matemàtiques, de ciències, d'educació visual i plàstica, de llengües estrangeres. També disposem d'un professional especialista en sordceguesa i potser algun altre que en el futur o que immediatament podem crear. Serveis. En disposem de 5. El primer és el SEC, Servei d'Escolaritat Combinada. En aquest el que intentem i pretenem és donar un suport molt intensiu a l'alumnat que per diferents motius s'ha pogut trobar en què la discapacitat visual ha aparegut en un moment determinat molt complicat, en què hi ha d'haver-hi algun canvi de codi de lectoescriptura, diferents motius molt complicats i que si traiem un dia setmanal l'alumnat del seu centre i en la seu del servei donem aquell impuls a aquelles àrees molt específiques, sobretot en aquelles on la discapacitat visual condiciona molt els seus aprenentatges, podem fer això. Segur que algun alumne del vostre centre ha gaudit d'aquest servei anteriorment. Llavors també disposem del SAT, Servei d'Adaptació i Recursos Didàctics i Tecnològics. En aquest servei el que ens ajuda moltíssim és a poder transcriure, poder adaptar aquells llibres de text que normalment utilitzem la visió per la lectura i per accedir als aprenentatges, en aquest servei transcriuen i adapten aquest material. Sobretot quan l'alumne, la seva discapacitat visual, no permet accedir als aprenentatges utilitzant la visió, és des d'aquest servei que transcrivim el material amb relleu, amb so i brall. Aquest és amb el que ens ajuda aquest servei. I després tenim el de recerca, el de formació i el TIC, que, òbviament, com el seu nom indica, podeu deduir a què dediquen la seva tasca.